Amb la finalitat d'adaptar-nos a les circumstàncies actuals, els exàmens d'aquesta avaluació es faran en línia dins cada aula virtual de matèria. Abans d'explicar-te com serà tot el procés, has de tenir en compte els següents requisits. Has de tenir una webcam connectada a l'ordinador o un portàtil que tingui càmera. Has de tenir present que t'has de connectar per Meet a totes les proves mitjançant l'espai habilitat de videoconferència de cada aula virtual. També has de tenir un dispositiu de so per escoltar les directrius i les consideracions que pugui fer el professor. En el cas de dubtes, has de tenir activat el micròfon per expressar-les. És molt important que, si tens problemes, contactis sempre amb el teu tutor corresponent, Xesca Vallbona per a batxillerat i Pere Miquel Obrador per a batxillerat en xarxa. Quant a l'horari de les proves, has de consultar el calendari d'exàmens i saber en tot moment l'hora i el dia de realització de cada prova. Aquest calendari està disponible a la teva aula de tutoria. Els exàmens telemàtics es faran dins cada aula virtual de matèria, amb la qual cosa hauràs d'accedir al dia i hora indicats per a fer aquest examen. Tindràs una capsa grid que posarà examen en línia, tal com veus aquí. És importantíssim que et connectis a les videoconferències previs que explicaran tot el relatiu a com serà l'examen de cada matèria. Sempre dins l'espai habilitat com pot ser la capçalera o també dins la mateixa capsa d'examen en el rètol d'important. Dins l'aula virtual de la matèria, pròximament s'actualitzarà la secció específica per a realitzar-lo. Aquesta secció tindrà tot el necessari per a fer aquest examen. Observaràs a la part superior i en primer lloc la data de l'examen amb l'horari d'inici i d'acabament. Un rètol amb les instruccions de la videoconferència prèvia a l'examen. Una pàgina on podràs veure com serà la prova, models i exemples. Les instruccions específiques i concretes de l'examen. El procediment de dubtes i consultes. I finalment, la prova d'avaluació, que podrà ser un qüestionari o una tasca i s'obrirà en el moment indicat al calendari. S'ha de completar l'enviament en un temps màxim de 75 minuts. Has de comprovar l'horari a cada assignatura per si hi ha alguna que disposa de més temps per adjuntar una tasca. Si sorgeixen problemes, seràs el responsable de comunicar-los al professor i resoldre'ls en un temps màxim de 15 minuts addicionals. Durant l'examen de la matèria s'ocultaran tots els materials de l'assignatura i només quedarà visible la secció d'examen en línia. Estarem molt pendents de vigilar si es produeix algun tipus de frau en aquestes proves a través de la webcam i l'avaluació corresponent serà penalitzada. Rebràs instruccions específiques dels professors de cada matèria amb descripcions dels detalls necessaris a tenir en compte per a la realització de cada prova. Et recomanem que entris a l'aula de tutoria i de matèria de manera freqüent per estar pendent de qualsevol informació referida en aquest procés d'exàmens i que consultis qualsevol dubte amb el tutor i els professors. Recorda en tot moment la següent cronologia del procés. En primer lloc, connecta't a la videoconferència explicativa de l'examen el dia i l'hora especificat. En segon lloc, prepara la webcam, micròfon i sistema de so i entra a la videoconferència de l'aula virtual de la prova 30 minuts abans de l'examen. Tercer, comença la prova a partir de l'horari establert. Has d'estar connectat al Meet en tot moment. En quart lloc, durant l'examen pots demanar els dubtes pertinents
I darrere passa, la prova finalitza en el temps estipulat d'acord amb l'horari marcat.